Continuant en el mòdul 4, paràsit propis de productes piscícoles i moluscos, en aquesta lliçó 4.4 vaig a parlar d'anisàquids. Els anisàquids són nematodes paràsit de mamífers marins transmissibles a l'ésser humà per consum de peixos o cefalòpodes crus o insuficientment cuinats contaminades amb les larves L3 infestants. Els gèneres que, que poden causar anisakidosi en els humans són anisakis, pseudoterranova i contracaecum. Sent les espècies del gènere anisakis les de major importància per la seva àmplia distribució geogràfica i per l'elevada presència en el peix de consum humà. Així tenim la classificació taxonòmica d'aquests nematodes, pertanyents a la família anisakide. Dins d'aquesta família, els principals gèneres causants de zoonosis en humans són anisakis, contracaecum i pseudoterranova, també està el gènere Histerotilacium, encara que aquest s'engloba dins d'una altra família. Per diferenciar-los a nivell morfològic, ens fixarem en les característiques de l'extrem anterior i de l'extrem posterior. A l'extrem anterior, en les característiques del ventricle, del ventricle esofàgic i en la presència o no d'un apèndix ventricular i sec intestinal. I a l'extrem posterior, si presenta o no un eh, mucró terminal. Així, Anisakis no té ni sec intestinal ni apèndix ventricular, Pseudoterranova té sec intestinal però no apèndix ventricular, mentre que contra Caecum e presenten tant sec intestinal com apèndix ventricular orientats en direccions oposades. Per diferenciar aquests dos últims gèneres ens fixarem en l'extrem posterior, ja que contra Caecum no presenta el mucro terminal, i també en la posició del porus excretor, que està situat a la base dels llavis en el cas de contracaecum i a nivell de l'anel nerviós en histerotelatio. Dins del gènere anisakis es poden diferenciar dos morfotipus. Les espècies del morfotipus 1 presenten un ventricle llarg amb unió oblico a l'intestí i un mucro terminal, mentre que les espècies del morfotipus 2 presenten un ventricle curt amb una unió horitzontal i l'extrem posterior és cònic i sense mucro el cicle biològic és triheteroxè aquàtic, molt complicat per la presència d'un elevat nombre d'hostes intermediaris, tant reals com paratènics. L'espècie humana no forma part del cicle natural d'aquest paràsit, però s'introdueix com a hoste accidental al ingerir peixos o cefalòpodes, que és el segon hoste intermediari, crus o insuficientment cuinats amb les larves i altres infestants. Els principals hostes definitius per a les espècies del gènere anisakis són cetacis marins, pinípedes per pseudotenarnova, auspicívores per contracaecum i grans peixos predadors en el cas d'histerotelàcio. Els adults, eh, els adults parasiten el tracte gastrointestinal en cas d'anisakis eh, d'aquests mamífers marins. Les femelles eh, ponen ous que no estan embrionats, ixen en les fentes de l'hòstia a la mar, dins de l'ou es realitzen les dues primeres mudes, emergint la larva L3, que... Eh, eh utilitza a petits crustacis del zooplàcton com a primer hoste intermediari. El segon hoste intermediari són els peixos ocefalòpodes que ingereixen aquests crustacis en la larva. Finalment, l'hoste definitiu s'infesta al l'ingerir aquests hostes intermediaris amb les larves L3, que evolucionen fins a L4, i el seu intestí tancant així el cicle. Aquests paràsits són cosmopolites, s'han trobat en elevat nombre de peixos i presenten certa especificitat cap a l'oste definitiu. Així, les espècies del gènere del morfotipus 1 presenten preferència per valents i dofins oceànics, mentre que l'hoste definitiu de les espècies pertanyents al morfotipus 2 són els catxalots, els factors que augmenten el risc són principalment l'abocament a la mar de les vísceres contaminades i no tractades que es reintroduirien a la cadena augmentant la presència en els peixos hostes, també la sobreexplotació dels cadadors que fa que vagin disminuint les poblacions de peixos de manera que els que queden suportarien una major càrrega. Així com certes pràctiques culinàries pels costums de menjar el peix cru o poc cuinat. En un estudi realitzat pel nostre equip d'investigació es van observar majors prevalències en verat, llucet i bacalladet, sent les prevalències menors en molt, sardina i aladrocs, encara que aquest últim és el que presenta major risc degut al mètode habitual de preparació perquè no destrueix aquest paràsit. Evidentment es presentaran, es registrarà un major nombre de casos d'anisacidosi en aquells països on el consum de peix és major i està relacionat amb els avis culinaris i culturals. Sushi o sashimi al Japó, arens escabetxats a Holanda o, per exemple, ceviche en països sud-americans. A Espanya la majoria de casos s'han produït pel consum de la en vinagre, encara que també s'ha reportat algun cas per consum de sardines crues en llimona o just insuficientment cuinat al microones o a la planxa. Per finalitzar, comentar que la patologia que produeix en l'humà pot ser des de no invasiva, s'ingereix la larva que travessa tot el tracte gastrointestinal, eixint les fentes sense produir cap patologia, pot ser invasiva a nivell gàstric i, o a nivell intestinal, o ectòpica, quan la larva perfora la paret d'aquest tracte gastrointestinal i migra a diferents òrgans i teixit. També són freqüents les reaccions al·lèrgiques i també es pot donar una anisaquidosi gastroalèrgica que combina els símptomes gastrointestinals amb els al·lèrgics. Aquí es mostren les referències bibliogràfiques i enllaços d'interès per aprofundir més en, en aquest tema, així com les referències de les figures que han aparegut, aparegut en ell. Moltes gràcies.